Bon dia. Gràcies per venir. Gràcies pel suport. Espanya no té remei, però sí i tot perquè és important que jo anés a Madrid en el Congrés dels Diputats. L'altaveu que suposa ser en el Congrés de Diputats. Hi ha un percentatge molt alt de gent que desconeix les nostres idees, la nostra ideologia, la feina que estan fent, perquè únicament veu cadenes de televisió estatals a les quals nosaltres no hem sortit mai. Som uns extraterrestres a la nostra terra, un partit d'aquí és el gran desconegut. I això pot ser que tu hi siguis allà, en la feina que faràs, serà un altaveu per donar-nos a conèixer pràcticament la meitat de la població de les illes que fins ara no mos coneix. I que si mos conegués, segur que mos votaria. Clar, romprem molt d'estereotips, romprem una determinada també manera, un desconeixement absolut. Tindrem una porta d'entrada a moltes cases de les Illes Balears, de gent que viu i treballa aquí, però que el seu referent informatiu és la televisió i només coneix la realitat política i la realitat social a través de televisions estatals, evidentment. Per tant, i aquí és on sortirem. Això ens permetrà rompre una barrera que mai hem aconseguit superar per ara. Això és vital. Gent que senten la paraula nacionalista i l'identifiquen amb egoismes, en xenofòbia, en racisme, quan nosaltres som tot el contrari. I clar, tu ho saps perfectament, quan vas a una barriada i connectes tu a tu amb una persona que no mos coneixien, en 5 minuts la mos engonyada. Però, per desgràcia, no podem xerrar de tu a tu amb 1 milió de persones. Nosaltres n'hem viscut de grossa de corrupció. Les zones passes i les autopistes d'Eivissa i l'òpera i el Palau de Congressos, man plenes se n'enduís. Què hem de dir de l'estat? És que és Gürtel i Púnica i... Bueno, el cantó que ha plegut és que el Partit Popular encara sigui el partit amb més intenció de votes que es colmo. I perdó. Però és que això no té perdó, si la gent obri un poc els ulls. Però això és la petita corrupció. Gürtel, Púnica, són els pares de la petita corrupció. La gran corrupció és el xorro d'euros que s'enduen les elèctriques, les financeres, les grans constructores. La gent ha patit molt els darrers anys aquest segrest, que una política posada en el servei d'uns pocs. Jo crec que al final els ciutadans el que volem és recuperar aquest poder decidir, com a ciutadans i també com a poble.